aproximadament uns 16 o 17 anys, estava recollint informació, documentació sobre Rafelguaraf, el Tossalet i el Full, que són dos llogarets del terme de Rafelguaraf. I recordo que un dia, en l'arxiu del Regne de València, vaig veure, a mode d'un catàleg o un índex de documents aràbics valencians, o sigui, escrits en llengua àrab d'èpoques passades. I, per total, jo vaig pensar, primer que res, a veure si trobava alguna cosa a Rafelguaraf, i no vaig veure cap document que feia referència a allí. Però se'm va ocórrer dir, encara que siga només si es publica el que jo estava fent, encara que siga només com una il·lustració gràfica, m'interessaria tindre un document escrit en àrab per allò de ser com una fotografia en mi llibre. I se'm va ocórrer dir, doncs, el que faré és que miraré dels pobles que estan més pròxims a Rafelguaraf. De manera que vaig veure Xàtiva, l'Alberic i vaig veure també el de Benifairó. Benifairó, si no estigueren aquestes serres o muntanyes a ponent, que tenen vostès a ponent, i en Rafelguaraf tenim a llevant, si no estigueren les serres, en línia recta, de Benifairó a Rafelguaraf hi ha escassament 12 quilòmetres, 12 quilòmetres i mig, cosa que per carretera és pobrament el doble o pot ser més. Bé, aleshores vaig pensar, Benifairó és un dels que miraré. I entre les possibles que havia mirat, em vaig decidir pel de Benifairó perquè ficava aquí la data del document i al veure que era d'agost de 1609, vaig pensar, vaja, això ja és en vespres de l'expulsió. I vaig pensar